Ens és molt grat que Can Trona es faci aquesta programació, perquè sempre ens agrada recordar que quan vam redefinir aquest espai, el vam redefinir posant en valor tots els aspectes culturals i naturals del nostre municipi, de la nostra comarca, i la història té un pes primordial en la cultura i en la nostra cultura en particular. Tot això ve d'un treball previ que vam fer justament amb el Centre d'Estudis de la Retirada i l'Ajuntament de Camprodon, perquè bona part de la població civil i bona part també de l'exèrcit que retirava va arribar a la frontera amb l'estat francès, passant per la comarca, passant per, no només per Olot ciutat, sinó per la comarca. I des d'aquí, de la comarca, via el Capçacosta, doncs, Sant Pau de Segúries, Camprodon, Molló, Coll d'Ares o Coll Pregon, o cap a la zona doncs, de Setcases, doncs, per Setcases, o per la zona de Beget, doncs, cap a Malrem o la zona del Coma Negra, etc. Per tant, una de les tasques importants que destacarà en Lluís Basaganya, que és el primer ponent del dia 10 de febrer, és justament els camins de l'exili. Perquè és potser una persona increïble, quan la conegueu veureu que és una persona absolutament increïble, espectacular, per la quantitat d'enciclopèdia que acumula pel que fa coneixement de les diferents rutes, camins, corriols, que van utilitzar tant població civil com soldats en la seva marxa cap a l'exili. De fet, tot i que la guerra acaba el dia 10, pròpiament, aquí a Catalunya, m'estic referint, el dia 10 de febrer, que és quan les tropes franquistes arriben a la Jonquera i fan l'intercanvi de despatxos amb la gendarmeria francesa el dia 10 de febrer, la guerra estrictament s'acaba el dia 14, perquè hi ha un cos de la 60a divisió de l'exèrcit republicà que encara es manté ferm justament a la zona d'Espinavell, cap a Coll Pregon, i és l'últim cos de l'exèrcit republicà que traspassa la frontera en la zona, en zona catalana. La idea és que aquests quatre dissabtes dedicats a l'exili, que torno a repetir, tal com deia també en Lluís, desgraciadament està tan d'actualitat, aquesta idea d'exili, ens permeti que l'any que ve, que es commemorarà el 80è aniversari, 80 anys de la retirada, puguem fer també una gran commemoració a la vall de Camprodon, allà mateix. O sigui, ara la fem aquí i posteriorment la farem l'any 19, doncs, a la vall de Camprodon. El dia 10 de febrer inaugurarem l'exposició de material de guerra recuperat, justament en aquests diferents camins de la retirada. Ell posteriorment explicarà en quines condicions es va portar a terme aquesta retirada a la zona de Camprodon, a la zona dels diferents nuclis de població de la vall de Camprodon, i també presentarem un llibre dedicat a recuperar la biografia d'un maqui olotí, fill de l'últim alcalde republicà d'Olot, en Serrat, en Francesc Serrat, en Sisquet Serrat, un noi que tenia 15 anys quan va acabar la guerra, que va acompanyar el seu pare cap a l'exili, que va passar per diferents camps de concentració francesos, Argelers concretament, és un, que després torna de forma clandestina a Catalunya, que serà empresonat, que serà detingut i empresonat, jutjat de forma sumària, sense pràcticament defensa, i afusellat al camp de la Bota el 1946, quan tenia justet doncs, 22 anys, ja ho veieu. El dia 17 ens ve una de les grans especialistes en literatura, cultura republicana a l'exili, que és la Maria Campillo, professora del Departament de Filologia Catalana de la UAB, de la Universitat Autònoma, autora, entre altres, d'un llibre que és possible que molts de vosaltres pugueu conèixer, perquè és com una petita bíblia dels escrits de gent que va passar la frontera i que ha deixat testimoni del seu pas també per diferents camps de concentració, ja sigui en prosa o en poesia, que és Alé, Alé, escrits del pas de la frontera, 1939, i també col·laboradora, perquè hem publicat conjuntament amb en Francesc Vilanova, que és el ponent del dia 24 de febrer, doncs ens vindrà a parlar sobre el cost,
quan vam perdre, quan vam perdre la societat amb això que anomenem l'exili. Perquè l'exili representa no només la marxa de 300-250.000 persones cap a l'estat francès, sinó que representa la fugida, la sortida, l'absència de quadres dirigents, no només polítics, sinó intel·lectuals. I, per tant, queda absolutament escapçat i és una de les explicacions del per què dura tant el franquisme, perquè és que va aconseguir escapçar-ho. Potser els nets actuals d'això que anomenem aquest franquisme latent estan intentant emular això que es va fer en aquesta primera postguerra, d'escapçar radicalment el moviment social, cultural, polític, perquè el delicte d'opinió era un delicte molt important. I finalment, una activitat que és més lúdica, que seria la caminada des d'Espinavell fins a Collpregón, que seria la ruta d'aquests 247 homes de la 60a divisió de l'exèrcit republicà, que havia participat també en la batalla de l'Ebre, fins al dia 14 de febrer. Bueno, doncs el dia 3 de març volem rememorar aquest pas d'aquest cos cap a la frontera. I és un dia, bueno, un dia doncs, en el que fins i tot el menú en el restaurant Les Planes serà el que s'anomenava en aquella època les pastilles de Negrín, que segons en Lluís Basaganya eren llenties amb cansalada. Doncs hem demanat que ens facin un menú d'exili, no? perquè sigui més autèntic. Espero que, bueno, que faci molt de fred, que hi hagi un pam de neu, que és més o menys exactament com es va fer en realitat doncs, aquesta retirada.